El roller derby és un esport que tu sola no el pots fer. És un esport d'equip. Aleshores, és jugar amb altres persones, estar tota l'estona superant-te però juntes. I a mi el que més me motiva jo crec que és l'adrenalina del ser todo. O sea, esto no es como... Nadie es una estrella principal, o sea, aquí tienes que hacerlo todo por equipos y todos juntos. Y la adrenalina de ver las cosas que no haces tú propia sola, sino que haces con las demás compañeras. Y cuando sale bien, pues yo ya creo que es euforia total. Bueno, como ya veieu, sí, només som dones i la manera que tenim de treballar i demés és un ambient que a mi m'agrada molt. Encara no es veu el roller derby com un esport i no es tracta tampoc com tal. Llavors el que tenim que aconseguir és arribar a això. Realment és un esport superdivertit i t'emportes hòsties i tot el que vulguis, et fas mal, etc. Però t'asseguro que ni ho sents, perquè el que et dona és molt superior. És molt guai. El joc consisteix, són dos equips en pista. Vale? Hi ha quatre bloquejadores de cada equip i una anotadora que es diu jammer. La jammer és l'única que pot puntuar. La finalitat del joc és que les quatre bloquejadores estan en pista i quan l'àrbitre dona senyal per iniciar el partit, les dues jammers, les anotadores, han d'aconseguir travessar aquest pack de bloquejadores. Al grup de bloquejadores se li diu pack. La primera volta que passen les jammers és per decidir qui és qui pot parar el partit. I a partir de la segona volta, quan tornes a travessar el pack, cada jugadora de l'equip contrari és un punt per al teu equip. Si ets la primera que ha passat, pots parar el joc quan vulguis. Si no, has d'esperar a que passin 2 minuts, que és el temps oficial de cada un dels jams. A partir dels 2 minuts es canvia la formació i entren altres 4 bloquejadores i altres 2 anotadores. I és un esport que, si no té normes, és molt anàrquico. No? Llavors, clar, per evitar fer-te mal i per fer-te tu i fer-li a l'altre mal, hi ha zones amb les que tu pots bloquejar i zones en les que et poden bloquejar. La gent diu, ah, us foteu d'hòsties, no?, en aquest esport. No és que ens fotem d'hòsties, és que és un esport de contacte i hi ha bloquejos, no?, però són tots controlats. El roller derby és un esport femení i llavors també és un lloc on moltes dones és l'empoderament femení, no? Independentment de com siguis tu físicament parlant, saps que vens aquí i si no és per una cosa, saps és per una altra. I el fet de poder fer el que normalment, no?, és, se cataloga a los chicos, perquè si és de molt de contacte, llavors és com també una mica trencada els estereotips que hi ha de, hòstia, és que eres una machona. Algo que té molt bo el roller derby també i que crec que sense l'esport no hagués estat possible és que totes nosaltres ens haguéssim juntat, no? Perquè sí, aconsegueix reunir a noies superdiferents cada una de l'altra, cada una del seu pare, de la seva mare, superdiferents, o sigui... Que fora d'aquí, no ens hagués, veus i dius... No ens haguéssim trobat mai, i això és molt especial, no? Nosaltres com a dones volem reivindicar que som dones i que tenim el mateix dret a fer el que fan els homes. Sí, això totes ho tenim en comú, evidentment. Que de fet és el punt que uneix el roller derby, en aquest sentit, sí. Estem formats tots per comitès, hi ha diferents comitès i cadascuna, bueno, ha de fer una posició en aquests. Llavors, a partir d'aquí, això requereix una obligació en el sentit de que sense aquests comitès no, o sigui, no ens posaríem d'acord en fer, per exemple, assemblees. Aquí no hi ha cap president ni res, aquí hi ha capitanes, que aquestes capitanes tampoc poden prendre cap decisió, o sigui, les decisions es fan en general. Assemblea. Assemblea.
i llavors això. Llavors, a partir d'aquí, també dintre dels diferents comitès sí que hi ha alguns que sí que són més de pes, com per exemple el tema de tesoreria, que porten tot el tema de diners, coses així, o el tema de sponsors. Sponsors són les jugadores que busquen perquè ens patrocinin diferents marques, tant marques com altres empreses, diguéssim. I sense això doncs, no arribaríem a cap lloc directament. No. Finançament 100% made in BRD. Ara que sí que fem una liga juvenil, perquè fa poc no, que vam entrar com a liga, sí que ara podem començar a demanar subvencions i ajudes com a liga juvenil. Intentar-ho, per almenys. Intentar-ho, però és completament autogestionat. A mi m'agradaria que s'animés molta més gent a nivell nacional, que s'animessin moltes més noies i que es poguessin crear molts equips arreu de l'Estat. Que, per exemple, fos com el futbol, que un dimarts a les 8:30 fan el futbol de Barça amb tal, doncs que també tinguem això, no?, de roller derby per la tele. Poder parlar amb la gent i que sàpiguen, no sé, pues sí, sé que és el roller derby, o, pues mira, vaig aquest dissabte, pues ja partit, pues jugo, i poder no tinc a cap jugadora coneguda ni res, però mira, vaig a veure roller derby. Crec que estem llaurant un camí per les que venen després, no?, que s'ha lluitat molt dur per estar on estem ara, a nivell nacional, perquè tot s'ha creat des de zero. Hi ha moltes noies en aquesta lliga que han treballat molt dur per estar on estem i jo crec que ara és continuar i apretar i més força per créixer i estar a la tele, no?